Hola. El meu nom és Ivoli. En aquest video tutorial us vaig a ensenyar com connectar-me a una determinada xarxa wifi. Hola, sóc Daniel. Com que sé que això hi està cansat, seré jo qui us explique com connectar la wifi a el robot d'això i mitjançant la wifi. Per això ens anirem a unes xulles que tinc preparades. Val? Si us aneu a github.com/datunie/isoi, val? Trobareu estos documents que utilitzarem a continuació per a configurar la xarxa del robot. Val? El primer que farem serà anar-nos a la xulla de wifi. Val? El que hem de fer és modificar aquest fitxer del nostre robot i primer el que farem és en una terminal connectar-nos a la IP del robot. Copiem l'ordre, obrim un terminal i en el terminal Ctrl+Shift+V i modifiquem i posem la nostra adreça IP del robot. En el meu cas és aquesta. Li donem, ens diu si volem connectar-nos, li diguem que sí, posem yes i la contrasenya és Raspberry. Val? Ara ja estem, o dintre d'un moment, ja estem dintre de l'usuari IP del nostre robot iSoy. A continuació, el que hem de fer és editar el fitxer etc/network/interfaces. Val? Copiem l'ordre, Ctrl+Shift+V, la peguem i este és el fitxer que hem de modificar. Val? Si tornem a la carpeta d'això on estan els fitxers, així tenim l'original, que és el mateix que tenim ara mateix en el nostre robot. Val? Podeu comprovar-lo. I tornem a la branca, tornem a la carpeta d'origen i tenim el que li hem d'afegir, interface wifi. Val? Hauríem de copiar tot això, Ctrl+Copy, i tot això l'hem de borrar. Val, per a borrar hem d'anar-nos en el cursor, en el teclat fins al final i a la tecla de borrar anem borrant totes les frases. Val, una vegada estigui borrat, Ctrl+Shift+V i peguem les noves instruccions per a que es connecti a la xarxa wifi. Val, hem de modificar aquest paràmetre. Esta serà la seed de la nostra wifi. En el meu cas serà matemàtiques, el nom de la xarxa, i esto seria una clau de la contrasenya. Per a obtenir aquest número i xifres, val, aquesta clau, podem obrir un altre terminal. Val? I anem a un altre punt. Val? Així tenim en wifi. Per aconseguir la contrasenya que hem de posar en aquesta línia, haurem d'obrir un terminal i posar aquesta ordre. La copiem i la peguem. Val? Borrem contrasenya i posem la contrasenya, en aquest cas me la vaig inventar, després la canviaré. I el nom de la xarxa, borrem i posarem. Val? En aquesta ordre li donem a l'enter i em diu que per a la xarxa matemàtiques i la contrasenya, aquest és el codi que hem d'inserir en el fitxer del robot iSoy. Ctrl+Shift+Copy, Ctrl+Shift+C i aquí ens anem al final
a les tecles del cursor del teclat, borrem fins aquí, control shift v, val? I ahí ho tindríem. Ara l'únic que hauríem de fer seria donar-li a control x per eixir, control x, em pregunta si vull guardar els canvis i dic y per a que els guarde i que en canvi el fitxer, el mateix fitxer que havia abans, li dona tecla enter i ja ho tindria. Val? En això ja he modificat i el robot la pròxima volta que l'inicie ja estarà connectat a la xarxa wifi. El que podem fer també a continuació és mostrar molt ràpidament com connectar a Scratch X el nostre robot. El que hem de fer és utilitzar el navegador Google Chrome. Obrim en internet el Google Chrome i hem de copiar aquesta ordre on la copiem, on substituirem la IP que havia posat per la del meu robot, que era 112. Apareix que la connexió, bueno, apareix aquest missatge d'alerta, li donem a configuració avançada i li diguem que volem connectar-nos a SIP. Ens apareix aquest missatge i si apareix aquest missatge ja podem anar a la següent ordre, bueno, la següent URL. L'adreça que hem de copiar és aquesta, la copiem, esborrem la que tenien, la peguem i s'obrirà Scratch X. Ens dona un missatge d'alerta, li diguem que l'entenem i que volem continuar i aquí ja podrien programar el nostre robot, però primer l'hauríem de connectar, val? Si el connectem 112, val? En el meu cas està la IP que he de posar, li donem i es diu que està connectat. Val. Vale, ens podem anar a la web d'iSOI i així tenim en suport que ens podem descarregar uns fitxers que ja té uns exemples per a començar a programar. Val, jo ja els tinc descarregats. Si me'n vaig a... Bueno, podem canviar l'idioma sempre així en la bola del món. Val? Si me'n vaig a carregar un projecte, així està la carpeta que m'he descarregat i per exemple podem provar els sensors. Val? No volem guardar el projecte que havia abans i ahir ja tindríem els sensors, val? Hem de posar una altra volta la IP. Val? Si us fixeu estava això en groc desconnectat, ara quan li donem anem a veure com estava l'ISOI, li donem al verd, diu que ja s'ha tornat a connectar. I començarà a seguir totes les instruccions que hi ha en aquest exemple per a provar tots els sensors que té. Doncs bé, deixem a això i que continuï xerrant i fins així estaria el vídeo tutorial.